Acabada la ruta cultural, tocava diversió al Prater, un espai ple de zones verdes, atraccions, restaurants i food trucks, amb quasi de tot, molt complet i amb molt d'ambient. Allà hi ha la mítica Nòria Gegant, en funcionament des de 1897. És accessible amb cadira de rodes, però cal superar un petit esglaó. Les vistes valen molt la pena. Encara que jo des de petita no puc amb les nòries. I això que abans m'enfilava totes les atraccions ràpides i plenes d'adrenalina. Però les nòries em fan vertigen. Per sopar vam buscar el mateix Prater, però costa trobar restaurants accessibles. I si necessites bany adaptat, és gairebé missió impossible. Una llàstima. Finalment vam tornar en tramvia perquè l'hotel quedava lluny i ja estàvem rebentats. Arribar, tocar el llit i cau. Un dia intens i profitós, just com m'agrada. Bona nit, aventurers, i fins demà. Buonasera, ciao. Allora.